De la jornada. Realment ha estat molt interessant. Hi ha hagut moltes intervencions i déu-n'hi-do de lo que han donat cadascuna d'elles. I ara per aquesta cloenda ens acompanya l'Òscar Peris, el delegat del govern a Tarragona, que ens adreçarà unes paraules. Molt bé, moltes gràcies. Fina Palomar, directora dels Serveis Territorials de Justícia, responsable del departament que ens acompanyava avui aquí, que vam coincidir també en el dia de l'apertura en el Port de Tarragona. Agrair també aquí a la facultat l'acollida que ens han fet també en aquestes jornades i sobretot també a la resta de companys i companyes que ens acompanyeu avui del govern, així com a membres i representants dels Consells Comarcals i altres tècnics que també he vist aquí entre el públic. Bé, en aquestes jornades de prevenció i mediació comunitària ens agradaria sobretot agrair els companys del Departament de Justícia per aquesta organització. Organitzar una jornada d'aquestes crítiques sempre és complicat, és complex i sobretot els especialistes de l'àmbit sempre és bo que reconeixi aquesta tasca i que sempre, a més, no acaba de ser molts cops o no acaba de florir molt en la tasca que es fa des del Departament. És important que ho posem en valor i que sobretot avui ho projectem i ho expliquem. I d'aquí quan ho va proposar a la Fina que ens hi acompanyéssim o us acompanyéssim aquestes jornades, ens hi vam implicar des del primer moment, així com el propi conseller que ens va acompanyar en l'apertura. Durant el matí heu tingut l'oportunitat d'escoltar testimonis i experiències significatives relacionades amb la tasca preventiva i l'integració de joves nouvinguts. Entenc que, a més, que tot això s'ha pogut comprovar com les administracions i especialment els ajuntaments estan realitzant una tasca impecable a l'hora, sobretot, d'abordar aquest fenomen. Com a màxim representant del govern aquí al Camp de Tarragona, us vull aprofitar per agrair-vos la tasca de tots plegats, per posar en valor sobretot una feina que és imprescindible per la construcció d'aquest país. Migrar, que és un fenomen molt present en la història de la humanitat i Catalunya ha estat i ha de seguir sent una terra d'acollida. Però com molt bé sabeu, aquesta acollida no pot ser improvisada i requereix d'un esforç molt important. El vostre paper en tot plegat és clau i així m'agradaria posar-ho en manifest i que així que en sigueu conscients. Cosint teixits i construint futur, que és el títol de la jornada d'avui, i per tant, des d'aquí us encoratjo a que seguiu posant fil a l'agulla i que sigueu fent puntades per al futur d'aquest país. Sense vosaltres, aquesta feina i aquesta tasca no seria possible i és realment imprescindible. Moltes gràcies, que hàgiu disfrutat i us hagin sigut prou plaents aquestes jornades i sobretot agrair-vos la vostra participació. Moltes gràcies.